De moment, aquí a la Terra Alta, una comarca on hi viuen 12.119 habitants, aquest aixecament de les restriccions comarcals ha donat un alè d'esperança, perquè de moment estan al gairebé 80% de l'ocupació. Hi ha algunes poblacions, com la que ens trobem avui, a Horta Sant Joan i a Arnes, que fins i tot estan al 100% de l'ocupació. I les previsions és que es mantinguin durant tota la Setmana Santa. Després, clar, hi ha la incògnita de que no sabem què passarà, no? Com sempre, estem treballant. Ja tot l'any passat estem treballant amb aquesta incertesa, que no saps què faran, no? La gent també està incerta de fer una reserva, perquè, clar, i et diuen, bueno, doncs a veure, i si no podem venir, i si ens tornen a confinar, i què passarà? Bueno, total, hem hagut de ser una mica de laxes, no?, amb les polítiques de cancel·lació de les reserves. Aquesta incertesa també respira entre els i les propietàries de les cases rurals terraltines, perquè no saben si a Setmana Santa es mantindrà la norma en acollir un màxim de 6 persones per allotjament rural. No sé on t'ho vaig llegir, que sí que baixarien, potser, depèn de les previsions de la Covid, baixarien la setmana que ve a 4. Clar, a 4 això... Ja tenim anul·lacions a la vista. Amb 4 persones la cosa ja no sé si s'aguanta ja amb la mateixa quantitat de reserves que disposem ara. Amb les bones perspectives turístiques per Setmana Santa, el sector mira amb recel els pròxims mesos i les mesures restrictives que s'imposin.